Espelmes sobre un gran llaç groc i missatges d'ànims i record per als polítics i activistes empresonats en el dia que es complia un mes de l'entrada a presó dels presidents d'Òmnium i l'ANC, Jordi Cuixart i Jordi Sánchez. D'aquesta manera acabava la concentració d'aquest dijous a la plaça de la Font de Tarragona, on prop d'un miler de persones van reclamar l'alliberament tant dels presidents de les entitats sobiranistes com dels consellers del govern català cessat arran de l'aplicació de l'article 155. Una concentració que es va llegir en manifest unitari de les convocatòries dutes a terme arreu del país, reclamant la llibertat dels presos. La gran novetat a la plaça de la Font Tarragonina respecte a altres convocatòries va ser la il·luminació del Palau Consistorial de color groc, en una acció destacada tant pels convocants com pel mateix alcalde Josep Fèlix Ballesteros a les xarxes socials, on va titllar d'excessiva i desproporcionada la presó per Sánchez i Cuixart. També a la plaça del Blat de Valls, un llaç groc gegant va presidir la concentració, a la que van assistir unes 300 persones. També es va llegir el manifest unitari en suport als empresonats i es va acabar amb el cant dels segadors. De la mateixa manera, unes 200 persones es van concentrar a la plaça Major de Montblanc, davant de l'Ajuntament de la Vila Ducal, on els llaços grocs i els cartells per demanar la llibertat dels presos polítics van tornar a escena un mes després de l'entrada a presó de Sánchez i Cuixart.